Mira, carinyo, està a punt de començar el Moix a l'aigua. Avui fan un homenatge a Curro Romero. Oh, Manel, saps que no m'agraden els toros. Què dius? Si Curro Romero és un referent cultural espanyol a tot el món. Mira, mira, mira. Oh, no puc més! Necessita Mr. Progre. Mr. Progre, ahora siempre va solito. Nen, jove, què és allò que necessita fer net? Tot. El meu al·lot és un clàssic canyí i aquesta casa sembla un decorat del Cuéntame. Perfecte. Entre flores, fandanguillo y alegría. ¿Quién me ha robado el mes de abril? Au, tot ben net de caspa i ara a gaudir d'una vida molt progressista. Mira, estimada, està a punt de començar el documental de la reforestació de l'Amazònia a Interecologia. Ai, gràcies, Mr. Progre.